Doncs sí, ja estem a la setena i última etapa de la PCR, d'Esterri d'Àneu fins a Salardú, 33 quilòmetres, que no és de les més llargues, però la secció del mig de l'etapa és extremament tècnica i extremament lenta, i això fa que no sigui una etapa fàcil per acabar, tot i que al principi i al final sí que són camins força corredors i fàcils de superar. Doncs bé, com dèiem, sortim d'Esterri d'Àneu. La primera part és una pujada per mig de bosc molt tranquil·la, fem algun tram de carretera quan passem pel poble de Son, i després seguim pujant per camins molt senzills fins al Pas del Coro, que és el primer avituallament. Ja hem fet 7 quilòmetres i 1.000 metres de desnivell, i bé, aquí agafeu energies perquè ens ve un tram molt alpí i fins al refugi de Saboredo, que és molt lent de fer i estareu moltes hores fent aquest tram. Des del Pas del Coro, que ja entrem al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, és un parc preciós que tots deveu conèixer. Nosaltres passem per la zona perifèrica i és una zona molt bonica i altament protegida. Llavors aquí comencem a baixar per poder respirar una mica i encarar ja la pujada per la vall de Cabanes. En aquesta pujada començareu bé i cada vegada veureu que hi ha més roques, que hi ha més pedres, que el terreny és més complicat, que les pedres són més grans. Passareu per l'Estany Llong, que l'heu de seguir per la dreta, i a partir d'aquí veureu que aneu molt lents. Tota aquesta secció, fins al coll de l'Estany Glaçat, és una secció molt lenta, perquè pel tipus de terreny, per les roques, hi ha trams amb roques molt grans que s'ha de saltar d'una a l'altra, hi ha trams de baixada que de nou són enmig de pedres que no et deixen córrer, i tant els primers com els últims el ritme no és gens ràpid en aquesta part. A més, passem pel coll de Basiero, que també és un dels punts més alts de la cursa. A partir d'aquí baixem fins al refugi de Gerver o Mataró. Aquí hi ha un avituallament, però és un avituallament també per ajudar-vos a acabar d'arribar al refugi de Saboredo. No és un avituallament complet, perquè han hagut de pujar també uns quilòmetres caminant, però és un avituallament de suport que sí que us ajudarà a acabar d'arribar a Saboredo. Tingueu en compte que des del Pas del Coro fins a 4 quilòmetres després de Saboredo, són uns 16 quilòmetres, no hi ha accés amb cotxe. I els punts de sortida és o bé el refugi de Gerver, que també tenia una baixada ben bé d'una hora i mitja, dues, fins al cotxe, o continuar i ja sortir per la pista després del refugi de Saboredo. Llavors, és una etapa complexa en aquest sentit i que també hem d'anar en compte amb els temps de tall. Després del refugi de Gerver, on hem trobat aquest segon avituallament, ens ve una altra pujada molt lenta fins al coll del llac Glaçat, i a partir d'aquí sí que ja cada vegada veiem que la baixada es fa més senzilleta fins que arribem al refugi de Saboredo. Aquí trobarem un avituallament complet i ja per agafar energies fins al final que trobareu a Salardú. D'aquí al final hi ha 14 quilòmetres. Els primers 4 són per un camí molt bonic, però fàcil, que el fa servir molta gent, de baixada, el aneu seguint, no sortiu mai del camí, i fins que arribareu al pàrquing de la pista de la Vall de Ruda, i després ja és seguir tota la pista, 10 quilòmetres, fins a la línia de meta, fins a Salardú. És un final per gaudir, sense cap complicació, i a Salardú la festa final i la celebració. Us esperem a Salardú.